Passem ara al punt número 43. Proposta de resolució sobre el perllongament de la línia ferroviària entre Lleida i la Pobla de Segur, presentada pel grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Té la paraula l'il·lustre portaveu, senyor Marc Sanglas, per defensar-la. Sí, en tot cas defensarà aquesta proposta del il·lustre diputat senyor Carmel Modo. Molt bé. Senyor Carmel, endavant. Gràcies, presidenta. Bé, infraestructures i territori, el gran dilema. Però quan el territori el concretem amb comarques com el Pallars Jussà, el Pallars Sobirà o l'Alt Urgell, el dilema ja esdevé hamletià. I tots sabem com va acabar Hamlet. Això al territori es tradueix en que la infraestructura que arriba és aquella que no és desitjada perquè no aporta res més que servituds, per exemple una línia de molt alta tensió, i la que no acaba d'arribar mai és aquella que és la desitjada, com per exemple perquè aporta beneficis clars, com per exemple una línia ferroviària. En aquest sentit, la Diputació de Lleida, atenent a les seves competències, va fer al seu dia un estudi, no fa gaires mesos, on concretava la viabilitat d'una connexió cap al Pirineu, perllongant la línia de la Pobla de Segur, arribant a la capital de l'Alt Urgell, a la Seu d'Urgell, i des d'allí una hipotètica connexió amb Andorra. La Diputació ha fet la seva feina perquè ha fet també o ha avaluat el possible impacte ambiental d'aquesta infraestructura i també n'ha concretat el teòric cost econòmic, un cost perfectament assumible pels pressupostos de la Generalitat, tenint en compte que una infraestructura d'aquestes característiques comunicaria el Pirineu de Lleida amb la Plana i comunicaria el Pirineu entre les valls. És per aquest sentit que el nostre grup parlamentari ha cregut convenient presentar, seguint en certa manera la veu autoritzada al territori, expressada de forma unànime a la Diputació i de Lleida, i continuant amb aquesta tasca de sinergia entre administracions en benefici del territori i de la gent que hi viu, presentem aquesta proposta de resolució perquè s'insti a la construcció de la nova via fèrrea perllongant la línia des de la Pobla de Segur fins a la Seu d'Urgell. Moltes gràcies, presidenta. Sí. Gràcies. Hi ha esmenes presentades per part del grup de Convergència i Unió. En tinc una. Oi? Un moment, per favor. Sí. Per tant, per la defensa de la mateixa, té la paraula l'il·lustre diputat senyor Agustí López. Endavant. Gràcies, senyora presidenta. Certament, durant el 2005 i el 2006, la Generalitat de Catalunya va fer una obra de condicionament de la línia fèrria Lleida-la Pobla de Segur en canvi de travesses, vies i altres millores. El resultat pel que fa a la rapidesa dels viatges no ha estat gaire notable. Hi ha un punt que voldria remarcar. Concretament, avui dia, alguns industrials del Pallars Sobirà s'han interessat en Ferrocarrils de Catalunya perquè amb la millora que es va fer també es va traspassar la gestió de Renfe a Ferrocarrils de Catalunya amb la possibilitat de carregar residus forestals, estella provinent de la gestió forestal dels boscos pallaresos, per tal de traslladar-la a llocs on es pugui convertir en pèl·let per poder fer, diguem-ne, l'exportació d'aquesta matèria que en aquests moments té una importància energètica a bona part d'Europa. El resultat és que va ser que no, que aquest tren tan sols pot portar viatgers, tot i que els orígens d'aquest tren, que era Lleida-Balaguer, era transport de mercaderies, concretament fusta, bestiar. Aquest és el seu origen primigeni que jo considero que és molt important recuperar. Fa pocs dies el president de la Diputació de Lleida, el senyor Gilabert, va fer un anunci en premsa d'una valoració aproximada de 265 milions d'euros de dur la línia de la Pobla a la Seu d'Urgell, amb possibilitats d'arribar a Andorra. El nostre grup, i jo mateix com a diputat pirinenc, entenem aquest estudi de viabilitat que recull, diguem-ne, l'esmena que nosaltres hem presentat i que transaccionem amb el grup d'Esquerra Republicana,
per tal d'avançar treballs de possibles infraestructures de transversalitat pirinenca. No podem pas deixar de treballar i programar per tal de que quan hi hagi possibilitats econòmiques prioritzar aquestes vies més rendibles o les vies més rendibles econòmica i socialment, molt especialment al Pirineu. Acceptem per aquests motius la transacció del grup que ens ha ofert el grup parlamentari d'Esquerra Republicana al respecte. No vull, però, desaprofitar l'ocasió per fer avinent 3 consideracions sobre aquest punt que avui toquem. En primer lloc, no és ben vist per la població avui, amb l'actual situació, que un polític amb alta responsabilitat surti a la premsa parlant d'una actuació de la que no hi ha ni estudi geològic dels túnels que caldrà executar, amb una inversió de 126 milions d'euros, que tot i que el diputat Carmel Mòdol diu que és, diguem-ne, una quantitat poc important, doncs amb l'actual situació és bo de valorar-la. En segon lloc, potser ens caldria als diputats de les Terres de Lleida del Pirineu de poder pressionar el govern central d'impulsar obres transversals viàries pirinenques de la Nacional 260 o Oest Pirinenc, com ara el tram de Xerallo a Pont de Suert, la variant de la Pobla de Segur i el tram Adrall-Canturri, que agilitaria la travessia i el trànsit entre Sort, la Seu d'Urgell i Puigcerdà, totes 3 obres amb estudis seriosos, més o menys avançat, i totes 3 previstes al Pla Territorial de l'Alt Pirineu i Aran, redactat i aprovat els darrers 7 anys. La darrera consideració, dir-li que el temps previst i del que se'n va redactar projecte d'execució inicialment des del 1856 pel diputat Pasqual Madoz, que va arribar a ser ministre d'un govern liberal, el mateix que legislar la desamortització dels béns comunals a Espanya, era Lleida-Sant Girons, que el 1924 arriba a Balaguer, el 1951 arriba a la Pobla de Segur, i allà s'ha quedat frenant. Inicialment, doncs, s'havia previst travessar el Pallars Sobirà, perforadar el túnel de Salau, situat a la banda pallaresa i concretament al municipi del Tàneo, passar a Seix, Salau i Sant Girons. Com els diputats saben, Sant Girons és la segona capital de l'Ariège i era aquest el projecte original. Crec que cal considerar-lo. Tot i així, com a diputat pirinenc, li agraeixo al diputat del grup d'Esquerra Republicana, Carmel Mòdol, la voluntat de la seva proposta i l'interès que sempre vostè demostra pels assumptes del Pirineu català de Ponent. Moltes gràcies. Gràcies, senyor López. Té la paraula, en nom del grup del Partit Socialista de Catalunya, el senyor Roberto Labandera. Gràcies, presidenta. Estem d'acord amb aquesta iniciativa, li donarem suport, bàsicament per un factor, i és el desenvolupament de la xarxa ferroviària al nostre país i l'accés del màxim de territoris a aquesta connexió, a aquesta malla ferroviària, que és un dels objectius que té un full de ruta, encara l'únic instrument més consensuat que tenim aquí a Catalunya, que és el Pacte Nacional de les Infraestructures, que recull justament en el seu apartat d'infraestructures ferroviàries al Pirineu estudiar, projectar i, si s'escau, iniciar la construcció d'un nou accés ferroviari a aquest àmbit, analitzant com a alternatives el perllongament de la línia Lleida-La Pobla i el perllongament de la línia de Puigcerdà fins a la Seu i un nou corredor entre la Seu i Andorra. No es recull tot això perquè el que fa referència al perllongament de la línia de Puigcerdà fins a la Seu no està recollit en l'esmena, però en tot cas va en aquesta línia, li donem suport, creiem que és una iniciativa interessant. De totes formes, presidenta, he tingut una certa confusió perquè el diputat López ha parlat de transacció, no sé si s'ha modificat la transacció, però com que no en tenim el text de la transacció aquí, pensem que evidentment està... A la mesa no la tenim, la transacció, però suposo que després, en el posicionament final de les esmenes, el senyor Carmel Mòdol ho dirà i ho llegirà. I estem d'acord, per tant, en la iniciativa. Gràcies. D'acord. Passem ara al grup parlamentari popular. Té la paraula l'il·lustre diputat senyor López. Gràcies, senyora presidenta. Només per dir que donarem suport a la iniciativa. Gràcies. Passem al grup d'iniciativa Catalunya als Verds. Senyor Boada.
Gràcies, senyora presidenta. Jo insisteixo, tot i que ara l'he pogut veure sobre la marxa, insisteixo que quan els que hagin presentat esmenes als grups i hagin de prendre un posicionament, tinguem la transacció, perquè haurem de votar sobre la transacció. Seria important perquè llavors estarem parlant de l'original i resulta que pot ser una transacció que potser nosaltres no hi podríem estar d'acord. Però sí que estem d'acord amb la que ha tingut la gentilesa del senyor Mòdol de passar-me ara en un moment de la que han fet entre Esquerra Republicana i Convergència i Unió. El nostre grup parlamentari de sempre ha vist necessari la unió de totes, des de Lleida a la Pobla fins a la Seu d'Urgell, evidentment també continuar fins a Andorra a través de transport ferroviari que pot ser lleuger, que pot ser de diferents tipus, sobretot el que podria anar des d'Andorra fins a la Seu d'Urgell, i evidentment també, com deia el senyor López, s'hauria d'insistir també per la possibilitat de poder transport no només de passatgers, però no és fàcil, la pendent és una pendent quasi impossible per portar aquest tipus de transport, i sí que abans estava dissenyada d'una manera que el tipus de transport que portaven no era el mateix que en aquests moments i les necessitats perquè sigui rendible, perquè per portar quilos o tonelades és molt diferent amb la seva rendibilitat econòmica. De totes maneres, ja estaria bé que pogués arribar fins a la Seu d'Urgell per passatgers i que fes aquesta funció de connectivitat en transport públic al Pirineu, que no n'existeix. Per la qual cosa nosaltres donarem suport a aquesta proposta de transacció. Gràcies, senyor Boada. Llegiré ara l'esmena transaccional que ens acaben de fer arribar a la mesa. Diu: el Parlament de Catalunya insta el Govern de la Generalitat a realitzar durant la present legislatura els estudis de viabilitat i, si s'escau, el projecte de construcció d'un accés ferroviari al Pirineu de Lleida mitjançant el perllongament de la línia Lleida, la Pobla de Segur, fins a la Seu d'Urgell. D'acord? Aquesta és l'esmena transaccional. I ara... Digue'm. Presidenta. Sí? Gràcies. Sí. És per explicar que la transacció afecta el punt 1, que el punt 2, això és el que vam quedar, es manté tal qual està redactat, i per també explicar que l'esmena de Convergència i Unió no la va acceptar tal qual, sapiguent que estem en unes circumstàncies financeres determinades. Corregeixo el senyor Agustí López, que sap el meu apreci, l'espècie que li tinc, cordialment. Jo no he dit poc important, he dit assumible. És a dir, és una inversió assumible pel govern de la Generalitat, que espero que les pugui assumir inversions d'aquesta mena, si no malament rai. Però el que volia dir és que l'esmena de Convergència feia referència al pla d'infraestructures ferroviàries que no havien votat. Jo, com que he negociat amb el senyor Agustí López i estic convençudíssim de la seva honorabilitat, sé que ell vetllarà, tal com jo, perquè el que avui votem sigui una realitat durant aquesta legislatura. No vull, donat altres actituds polítiques que hi ha hagut, que precisament coses que o aspectes polítics o compromisos que havien tingut el vot favorable de Convergència i Unió la passada legislatura, ara s'estan revisant. Un aspecte, com és el pla d'infraestructures ferroviàries, que no va tindre el seu vot favorable, es fes anar dintre de l'esmena que havien presentat. Per això vam oferir una transacció que agraeixo que el grup de Convergència i Unió hagi acceptat. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Modol. Per tant, hi ha dos punts. El primer punt és la transaccional que acabem de llegir i el segon punt és el que consta en la proposta de resolució. Hi ha alguna petició de votació separada d'un primer punt al segon punt o ho podem fer de manera conjunta? Cap problema? Doncs ho fem de manera conjunta, el primer punt i el segon punt. Posem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per tant, ha estat aprovada per unanimitat la proposta de resolució.